És bàsica aquesta importància perquè, com a alcaldessa, sóc molt conscient que la gestió diària i intentar atendre de la millor manera possible a la ciutadania sempre ens pren la major part del nostre temps, però hem de tenir en compte l'impacte de les decisions a Europa en els nostres municipis. I això fa que necessàriament estiguem interessats, que vulguem alçar la veu i esperem que en breu també tenir una mica més de determinació per poder decidir aquelles coses que passa per poder codecidir les decisions que es prenen. I en qualsevol cas, des de la Diputació de Barcelona sí que oferim la nostra oficina a Brussel·les, que vam inaugurar fa 25 anys i que ha de ser referent per als governs locals de la província, tenint en compte que som l'única administració local que compta amb una oficina a Brussel·les de tot Espanya.